Com ja sabeu, per a començar a jugar a fer teatre, necessitem fer un escalfament. En vídeos anteriors ho vam fer de forma individual. Avui ens activarem de forma grupal. Joana, Glòria. Joana, al mig. Tanquem els ulls. No, Glòria, tu no. Vinga, ens concentrem. Anem a fer un massatge energètic. Cal tindre cura, sí, però la intenció és activar tots els músculs del cos. Glòria, comencem pels peus i arribem fins al cap. Freguem, fem colpeig i fem massatge amb la intenció d'activar tots els músculs. També ho podem fer per parelles. Em toca. Ai. Frega per així, fregar. Fregar. I tant, també ho podem fer individual. Fregar. Colpeig. I massatge de tot el cos. Jo ja estic.